Bueno, aquí estem al passeig marítim, fora el forat. Bueno, alegria perquè es comencen ja el carnaval. Això vol dir, sí que se va començar l'altre dia en la presentació dels cartells, però avui ja es comença el que és el típic paella, en un dia espectacular, en un dia fabulós. I aquí estem en una de les comparses, començarem en una de les comparses, els dormilons. I anem a veure què ens estan preparant. Hola, bon dia. Bon dia, xic, com va? Bueno, a veure, tot a puntet ja per començar, no? Ja tenim en marxa això, ja fa rato que treballem, ja. Sí? Sí, que si no, quan la gent vindrà ja estarà tot mig fet. Bueno, un dia fantàstic, no?, per de la paella. Un dia molt bo. I suposo jo que el canvi de fetges és molt encertat, perquè antes ho fem al desembre i sempre pillàvem mal hora. Avui, dia de pel·lícula. Bueno, el sombrero... El sombrero, escolta'm, l'encarregat, ja ho he vist ja. Escolta, el sombrero, una mica, què és, pel sol, pel fum... A veure, per què es porten el sombrero este? Això és pel camuflatge, perquè no me veiguen. Ah, això és perquè no el veiguen. Bueno, no res. Veig que fa molt bona pinta, no? Què has posat aquí? A veure, costelleta, veig... Costella, conill i pollastre. Els llangostinets estan allí. Estan preparats, Luis. Aquí tenim els llangostinets. Bueno, i també algo de verdureta, he vist, no? Tinc que ficar salut, que si no el colesterol ens matarà tots. Bueno, pues no res. Anem a deixar que els dormilons faig la paella i després, per suposa, vindrem a provar-la perquè fa una pinta, encara no has començat, però ja fa una oloreta, no? Això és que hi ha molta fam. Molta fam. Bueno, aquí veiem la segona paella, segur que... A veure, els dormilons, per quants esteu preparant? Perquè veig que hi ha dos paelles aquí. N'estem preparant per uns 50 o 60. Per 50 o 60 socis, no? Però com tenim molta fam, entonces hem preparat dos paelles, jo crec que en tindrem prou, Tindreu prou, no? Per quan és per cada paella, més o menys? Per cada paella, doncs, per uns 30 o això, perquè tenim, ja t'he dit. Sobrarà paella, És igual, que després me l'emportarem cada vegada. Nosaltres vinem a provar-la, mos inviteu o què? Home, invitats esteu, això ja ho saps. Demà tenim que dinar, diu, veus, els companys. Ah, també ho guardeu en un tàper, no? En un tàper. Com té que ser. A veure, esté pendiente, te veig aquí en pendiente, te veig pendiente quan aneu sopar... És la marca de la casa, això. Tots els anys. Sí, a més ja saps que el carnaval, això és el millor que hi ha a Vinaròs. Es comença el carnaval... Això és el millor que hi ha. Molt bé, visca el carnaval de Vinaròs. Igualment, visca el carnaval. Gràcies. Que se senti bé. Vinga. Bueno, aquí estem en una altra de les comparses d'aquí, en fora del forat, en un dia, com han dit antes, en un dia fantàstic. Bueno, aquí estem en el cuiner. Bon dia. De cuiner, res, aprendís. Com aprendís? Ves que meneixes aquí els llangostins, los meneixes en un arte, Bueno, això no és lo teu, però veig arte aquí, No, jo així, ajudar el que es pugui i que això és el millor que sigui. Bueno, quina comparsa sou, a veure? Centro Aragonès. Centro Aragonès. Som una comparsa menudeta, però canyera. Però graciosa i amb moltes ganes, no, veig? I ben avinguts. A veure, què veig? Què he vist aquí? A veure, això què és, això? Tordets. Tordets? Paella en tordets? Per fer el vermudet. Ara us ofregirem encarregat de llet per fer el vermudet. Molt bé. Bueno, pues no res, i veig també llangostinets o gambes? Gamba roja. Gambeta, veig també que poseu... Quants socis sou ara en aquests moments? En aquests moments som 29. 29, però bueno, esteu ahí aguantant, Però resistim. Tots volen que morarem, però nosaltres ahí aguantem. Ahí, aguantant i pegant canya. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre-nos. Enhorabona. Ja passareu a tastar-la després. Bé, la tastarem, però si tenim que tastar 33 comparses, crec que la panxa no mos dona per una culleradeta de cada un, no passa res. Molt bé, gràcies per atendre-nos. Vol fer una pregunta a Luis. A veure, Luis, femos una pregunta. ¿El Centro Aragonés colabora en algo? El Centro Aragonès ens deixa el local per fer les reunions i demés. I l'únic que utilitzem nosaltres del Centro Aragonès és el nom de la comparsa. Però el Centro Aragonès en nosaltres no col·labora en res. L'únic que utilitzem és el local social. Econòmicament no? Econòmicament no. Econòmicament ens autofinancem els propis de la comparsa. Difícil, en 29, però bueno, esteu. Això demostra que en poquets també se pot aguantar, no cal que siguin 400 en una comparsa. En 30 aguantarem. Molt bé, i que dure. I que dure. Gràcies. Molt bé. Després vindrem a provar-la, ¿vale? Molt bé. Gràcies.
Bueno, aquí estem, en una altra de les comparses. A veure, quina comparsa estem, a veure? A la Marxeta 87. Marxeta 87. Oh, xivo. Espera, Luis, espera, que grava que vaig a provar-ho, perquè això... Ja t'has cremat. M'he cremat, però està... Carril, bon dia. Bon dia, Ximo. Un altre any més, en un dia fantàstic. Avui de categoria, un dia de categoria, un dia d'estiu. Marxeta 87. Quantes paelles esteu fent? 4 de 40 places. 40, 4, són per 160 persones. 160 persones. Moltíssima gent, no? Bueno, vindran 140 o 150 persones, però s'acabaran. Bueno, 160, ne vindran 140. A Luis, jo crec que podem provar-la també. Esteu invitats. I a més, fareu una degustació per la temporada aquí per Balonmano. Ah. I quan té fideuà farem Això te volia comentar. Estàs al balonmano, mos fa la fideuà, ara l'arròs, estàs tots els puestos, Carril. Això és important, que estigues ahí al pie del canyó, no? Hi ha que col·laborar en tot. La comparsa esta ja fa 25 anys que soc de la comparsa i hi ha que col·laborar en tot. He estat 2 anys en stand-by, que volia descansar, però hi he tornat una altra vegada. El cuquet, el cuquet a la festa marinera i a la festa carnavalera. Molt bé. Me s'ha quedat un sabor de boca fantàstic, eh? Home, és que has dit tu, què has dit? Si sou tu ranxero, què has dit? Molt bé, anem a veure un company d'ell, un altre company, li preguntarem a veure quants ne són, per exemple, a veure qui és Manolo este. On està Manolo? Manolo, hombre, ven aquí, a veure, Manolo, a veure. L'abuelo, vos diuen, a veure, l'abuelo, per què l'abuelo? L'abuelo perquè va ser un dels moments de la fundació, dels principals fundadors. I va estar 21 anys de president. Vale, i quants anys va fundar? 29. 29 anys ahir a la comparsa Marxeta 87. L'any que ve, si Déu vol, farem l'aniversari dels 30 anys. Manolo, quants ne sou de socis? Ai, doncs 196 o això. 196, desfileu tots o...? Home, normalment no. Normalment no, no sé, doncs un centenar, si arribem, un 105, 110, per ahí. Bueno, a la paella veig que esteu ficant cosetes. Què heu posat? A veure, he vist també que heu posat algo de verd allí, no? Home, verdura, lo normal del corrent, pues els llangostins, los musclos, el pimentó roig que es fica per dalt i tot lo normal, tot el condiments. Pèsols també, pèsols. Pèsols, bajoques, i el conill, pollastre, iau. Molt bé, des de fa molt prontet que esteu aquí, no? Sí, nosaltres normalment... Prontet, eh? Sí senyor, té tota la raó. Nosaltres normalment sempre fem tota la vida que va fer la comparsa, que a les 8 ja anem a l'almacén, carreguem tots els tastos que tenim preparat el dia anterior i venim aquí a les 9 a esmorzar i fem l'esmorzar nostre. I doncs fem l'esmorzar aquí, a Tortúria, els que ven a treballar, ven a esmorzar, esmorzen i després ja ens dediquem a fer la paella. Manolo, que siguen 30 anys més, que estigues aquí al frente de la comparsa, perquè gent com tu el que fa seguir que això vagi endavant. Pues sí, que tinguem molta salut i que puguis estar molts anys i seguir. I tots els veteranos és una meravella, perquè se me van morint, que és llei de vida i anem a això, però de categoria, una meravella, una meravella. Parlem de l'actualitat, i que, com he dit antes, moltíssims anys, que seguissis molts anys, 30, 60 o 90 anys més al frente de la comparsa Marxeta 87. Moltes gràcies per atendre-nos i després vindrem a provar la paella, no? Suposo que mos inviteu, no? Sí, mos inviteu i podeu provar-la ja avant i molt gust de vosaltres de fer tots aquests reportatges que feu molt macos, eh? Molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Manolo. I endavant. Endavant. Vinga, au. Bueno, aquí estem en una altra de les comparses. Aquí estem en una altra de les comparses, aquí fora al Forat, en un dia, com han dit antes, espectacular, i aquí estem en una de les comparses del Pilar. I aquí estem... Bon dia. Bon dia. Com te diuen, a veure? A mi Paco. Paco. Què? Francisco. Dos paelles, o Francisco, no? No, dos. Però és Paco, eh? No, Francisco, va, Francisco. Bueno, Francisco, mos diu el càmera que Francisco, això és perquè te deu conèixer molt, no? Home, o bastant. No ho sé. Bueno, a veure, què mos has posat? A veure, quanta gent feu avui de paella? Pues si vols que et diga la veritat, los 70 i pico, no? 80. 80, no? 80. Doncs suposo que seran 40 i 40, no?, de cada paella. Sí. A veure, quins ingredients has posat avui? De moment aquí només n'hi ha el pollastre i la costella. De moment. ¿Y ficarás también algo de verdureta? Hombre, claro, las verduritas están aquí, los pesos, los baixocota de esta con se digue, y bueno, el pimentó y res més. Baixoques, pimentó, pesos
i ja està, no hi ha res més. A veure, Francisco, mos agradaria que mos diguessin una cosa. Com fiques l'arròs? La fiques en forma de creu? Perquè hi ha gent que la fica en forma de creu, hi ha gent que ho fica al redolí. No faig, jo lo tiro l'arròs al redolí abans, no miro. Fiques la creu, no? Jo no. Bueno, cada un té la seva... No, claro. Hi ha qui fa la creu i hi ha qui fa el que tu dius. I bueno, suposo que la paella, l'oloreta que fa, està espectacular, Home, la paella, aquí això ja tinc que tirar ja la verdura, perquè si no ja la carn... S'està cremant ja. El coloret que té ja es pot tirar aquí la verdura, si no, me se cremarà. Francisco, moltes gràcies per atendre-nos, enhorabona i que siguis que aixines molts anys més. Ho sento molt perquè estic plorant, però és del fum. Del fum. És de l'alegria? No és de l'alegria, no és del fum. De l'alegria i del fum. Francisco, gràcies. A vosaltres. Vinga. Ostres. Jo t'avisaré. Bueno, aquí estem en una altra de les comparses, tot dins d'un got. Estem en Rafa, un cuiner ja molt important d'aquí a Vinaròs, sobretot son pare. Rafa, bon dia. Bon dia. Bueno, a veure, veig unes paelles molt grandíssimes, no? Sí, no som 230. 230? Sí. Esteu preparant paella per 230? Per 230. Per exemple, aquesta paella, per quan són, més o menys? Per un centenar, i després farem la menudeta aquella també, i avant. Fareu tres paelles, no? Tres paelles, dos de 100 i una de 30. I una de 30, no? Perfecte. Molt bé, bueno, a veure, Rafa, quins ingredients mos poses aquí? A veure, vosaltres, els secrets que teniu. Ai, no, a veure, lo de sempre, la costelleta, el pollastre... A veure, treu-nos una costelleta, a veure. Per exemple, perquè la gent ho vegi el que és la costelleta, claro. La costelleta, aquí tenim la costelleta. Bueno, i veig una cosa molt grogueta, està. Ja li heu posat la... Sí, ja l'he posat el safrà, la sal, tot. I ara que faig el bon caldet, i avant, i d'aquí a l'hora tira l'arròs ja. Rafa, no sé si ho sabràs, però quants sou a la comparsa de socis? Pues no ho sé, però 400 o per ahí, 400 i pico. I desfileu quasi tots, no? Sí, més de 300 segur. Segur, no? Sí. Bueno, vaya comparsa. Bueno, pues no res, en un dia fabulós... Sí, más regalo i tot, potser, per fer la paella, però bueno. I després vindrem a provar-la, a veure, este cuiner tan important, a veure com està la paella i ho direm, Vinga, va, pues. Gràcies, Rafa. Bon dia. Vinga, bon dia. Estem en una altra de les comparses, Samba pa mi, no pa tu, sinó Samba pa mi, i estem un dels cuiners. Hola, bon dia. En ell. No, en ell, ara després agafarem en ell. Ara vaig agafar-te a tu, que veig que estàs ahí, molt atareat, manejant el tema. A veure, com te diuen? A mi Agustí. Agustí, a veure, què estàs fent? A veure. Pues una paelleta per la comparsa. Ves que has posat carxofeta, no? Lo que hem trobat, sí. Sí, per li dona substància. Quants sou a la comparsa, Agustí? Uns 60-70. 60-70? 60 socis en xiquets, sí. Entre xiquets i tot. Esteu preparant paella per 60 o...? Sí, més o menys, sí, més o menys. Bueno, he vist també que li ha posat costelleta. Costelleta, una miqueta de conill, pollastre, pimentó, ja li ficarem la picadeta i... Però li fiqueu algo de marís també o...? No, nosaltres crosta no, som pobrets nosaltres. Encara no heu arribat aquí, No, nosaltres som pobrets. Bueno, però poquet a poquet, Agustí. Poquet a poquet anireu. Bueno, pues no res, anem a parlar amb el teu company, gràcies, Agustí. Aspirante, 50 minutos y emplatamos. Bueno, a veure, aquí te veig xillar molt, a veure. Aquí li estàs fotent uns meneos, ahir a la carn de pollastre i conill, no, també? Jo soc molt justet, no tinc molta idea. No tens idea de què? De paella. De fer paella. Jo sé que t'he vist un poc de garbo aquí, Però se la fotran igual. Igual. Faig el que faig estarà boníssima. Per supòs que vindrem a provar-la, perquè veig que fa molt bona pinta. A 3 euros, tota la... Bueno, ja m'ho han dit. A 3 euros que estan pobrets, Qui vulgui paella, a 3 euros que estan molt pobrets. Bon preu, no? Bon preu, barata. Gràcies per atendre-nos i enhorabona, vinga, gràcies. La comparsa sense un duro. I bueno, anem a veure el cuiner, que trobo que avui s'ha aixecat pronte i aquí està al pie del canyón. Hola, bon dia, com t'hi diuen? Miguel. Miguel, bueno, què? Veig ahí que li estàs fotent aquí al meneo a la carn, no? Si no mos crema la carn i després la gent no estarà contenta. Bueno, quants sou a la comparsa, a veure? Pues som sobre un 100 i pocs. 100 i poc, bueno. 100 i 100 són 200, mos diu Luis. A veure, estàs preparant per quants? Per 100? Uns 70, 80. Bueno, com feu la paella? La feu de carn, la feu de marís, la feu mixta? Mixta. Mixta, no? Bueno, més que res car que... Més que res car. Bueno, a veure,
Aquí estem ensenyant, Luis, aquí uns... Bueno, sabeu que esta comparsa, sabeu que tenen dinerets aquí, perquè veus, llangostins, hi ha algunes que no tenen ni llangostins. I amunt diuen que sense un duro. I sense un duro, però ja veus si tenen de duros. Molts de duros tenen, Luis. Bueno, enhorabona, a seguir, avui fem una bona paella. Gràcies, sí, home, això sempre. Vindrem a provar algun llagostinet aquí. Bueno, tranquils que esteu invitats. Gràcies. Plateret per l'endureu. Gràcies, Miguel. Vinga. Es comença el carnaval, es comença ja a ficar-nos els pèls de punta, i aquí estem en una altra comparsa que se diuen los Pobals. Bon dia, en un senyor, a veure, com li diuen? Lo pastor. Lo pastor, però tindrà un nom, lo pastor. Manolo. Manolo, bon dia, Manolo. A veure, veig aquí l'esteu pegant molts de voltes, eh? Home, se pega volta perquè no s'ho carregui de baix, tu. He vist que acabes de posar fesols de garrofa. Exactament, garrofons. O garrofons, com diem, a veure? Home, posar garrofons o fesols de garrofa? Les dues coses. Les dues coses són el mateix, no? Sí. Manolo, quantes no sou aquí a la comparsa? Pues esta vegada no ho sé, que baixa de Fortanete. Este matí. De Fortanetes eres, vaya poble, eh? He baixat este matí per ajudar a fer... Hi ha molts de robeons o què? No, tots consolidats. Segur, va, que no ho dius? Ho dius perquè no aniguéssim a fer. Un fracàs, a quan? Un fracàs de... A Fortanete un fracàs. Bueno, ara anem a preguntar, veure. Preguntant-li, tinc l'ajudant, l'Onet, que és el pròxim. Jo ja tinc 70 anys i pròxim... A veure, vine aquí, a veure, vine aquí en altres. A veure, vine aquí, a veure, cara a la tele. Com te diuen? Aitor. Aitor, a veure què estàs fent aquí. Ves que estàs a de plenent ja, no?, pel dia de demà. Ja veig que fa una pinta de muerte, no?, la paelleta esta. Jo crec que farà, en tot el carinyo que li estàs posant, jo crec que estarà fantàstica esta paella. Sí. Bueno, anem a preguntar, a veure, a aquest senyor, quan sou a la comparsa, a veure? 130. 130. Estàs preparant per 130 o...? No, ne són menys, però estem preparant una palleta de 80 per ahí. Molt bé. Veig que ha posat algo de verdureta, també. Verdureta, garrafons, fesolets, pesols, de tot. I típic la costelleta, no? La costelleta, el pollastre, i ara li ficarem l'arròs, ja, que ja agarra pront el bull, i ficarem l'arròs. Bueno, també ficarem una miqueta de groguet, no?, per fer... Claro, les gambetes que tenim allí. Gambetes, també. Bueno, també tenen diners, Lluís. Estan allí. També tenen diners. Està la platera allí, Mira la platera allí, enfoca la platera perquè també tenen dinerets, estos. Tenen llangostins, gambetes i això. Se fa lo que se pot. Bueno, pues no res. Gràcies per atendre'ns. Vale, pues gràcies a vosaltres per estar aquí sempre i endavant el carnaval. Que dure molts anys. Que dure molts anys. Això és el que fa tirar endavant en l'època de crisi. El que passa que hi ha crisi, ara ho has dit, l'època de crisi, però bueno, tots anem tirant una miqueta de... Entre tots, tirar el carnaval endavant. Molt bé. Gràcies i visca el carnaval de Vinaròs. Visca el carnaval de Vinaròs. Gràcies. Bueno, aquí estem en una altra de les comparses, en els xocolaters. Xocolaters, perquè mos han dit que ho diem malament. Xocolaters. I aquí estem en un paellero major, no? Bona tarda. Bona. Com està la paelleta, a veure? Pues tu mateix la provaràs després, ja m'ho diràs. Bueno, veig aquí que fa una pinta, heu ficat fesols de garrofa, fesolets... Home, bajoqueta, tot el que té que ver, pimentonet, tot el que te fa falta. Ja ho veig, ja. I les gambetes estan preparades per després. I gambetes també, bueno, això... Lluís, gambetes. Això és senyal que tenen dinerets. Tenen dinerets. Anem a parlar d'un altre component de la comparsa. Bon dia, com te diuen? Rafa. Home, Rafa, bon dia. Molt de gust de conèixer-te, no? Ens coneixíem. Una pregunteta, quan sou a la comparsa, a veure? Pues en estos momentos estem en una mica de crisis. Bueno, com a tots els puestos, Rafa? Sobre un 70, serem. 70, però bueno, molts anys, al pie del canyón. Hombre, sí, estem aquí aguantant el temporal, que es diria. Ja veurem. Temporal no, Rafa, tsunami. Tsunami, o pitjor, però ja veurem. Que los tiempos canvian i ja diuen que hi ha solucions. Ja les veurem. Bueno, veiem que porteu aquí els típics xalequers, o com se diu això? Això és lo típic. Lo típic vostre, no? El nostre, de les paelleros. Però veig que porteu els colors, diuen autèntics de Vinaròs, no? Home, claro, per favor. Perquè diuen que si era blau-blanc, és roig i blanc. Els colors de Vinaròs són, a part de l'equip del futbol, és roig i blanc. Això és lo que sempre ha sigut. Els colors autèntics del Vinaròs. Autèntics. De Vinaròs. Bueno, esteu preparant per quants, més o menys, de paella? Avui per 50. Per 50.
Bueno, ¿nos sobra algo para probar o no, Rafa? Hombre, suposo que sí. Algo Alguna mos coselleta, una miqueta de conill de monte vos guardarem. Ah, conill de monte, m'has dit. És que no t'ho havia dit. No m'ho havia dit, a veure. M'ha dit costelleta, però conill de monte no m'has dit res. Que ahí està el secret. I espera't que mos falta ficar les baquetes. També baquetes? Bueno, baquetes són uns que porten cuernos. Pocos, però comemos bien. Les baquetes porten cuernos, no és baqueta de caragol, sinó porten cuernos. Rafa, gràcies, i a seguir endavant i luchant en els temps difícils que estem. Això esperem. Molt bé. Gràcies, Rafa. Vinga, moltes gràcies a vosaltres. Aquí estem en una altra de les comparses, ja n'en portem bastantes, i aquí estem en una altra comparsa, ara sí que sí. Vale? Estem, mos han dit, en Romeret, o Romero, bon dia. Bon dia, bon dia. Bueno, jo no... He vist coses molt rares este matí per aquí. Jo no tinc tanta confiança en tu, Home, pues si vols que la tinguem, que no hi ha. Bueno, a veure, problema, ves que acabes de posar la picaeta, això és el toc màgic, no? Home, això és el principal. Per la paella una bona picada, el més ja sobra, hasta l'arròs. Ah, hasta l'arròs, bueno. He vist que has posat també verdureta, sí, verdureta, fesols de garrofa o garrofons, no? Carxofeta, o sigui que tot ben condimentat, no? Romero, quants en sou a la comparsa? Ara en aquest moment sobre 70 per ahí. 70? Xiquets i tot, sí. Xiquets i tot. Gent jove també, sí, per mantindre... Hi ha 20 o 30 xiquets i el de més pues, només bé soc jo, o sigui que bé. Gent jove, claro. Sí. Bueno, i desfileu també, més o menys? Desfilem tots que han de buscar gent de fora perquè nos ajuden. Nos ajuden. Sí. Molt bé. Molt bé. Bueno, es comença el Carnaval, en il·lusió, un dia fantàstic, heu adelantat les paelles, això... per què les vau adelantar? Per la temperatura, no? Perquè sempre teníem vent, mal hora, i ara estem pues, anant de conya, perquè ja fa 3 dies que fan de categoria, no? I bé, molt bé. M'ha acertat el dia, Bueno, aquí també en esta comparsa, ara sí que sí, també tenen gambetes, això, com ha dit antes, també tenen dinerets aquí, Romero? Sí, gambeta roja. Poca gent, però dinerets, Bé. No ens podem queixar, Romero, moltes gràcies, a seguir endavant. Gràcies a tu i ja ho saps, aquí estem pel que faci falta. Gràcies. Bueno, això... Moltes gràcies, Romero, per atendre-nos i a seguir endavant molts anys més i que no se pergui el que és el Carnaval de Vinaròs. I ja saps per què estem. Visca el Carnaval de Vinaròs. Visca el Carnaval, vinga. Bueno, aquí estem en una altra de les comparses, va que xuta, i estem en el cuiner mai jove per aquí. Bueno, ojo. Bon dia, com te diuen? Bon dia, Juan Antonio. A veure, què mos porten aquí? El garrot o què és això? Per anar regulant la paella un poquet. Ah, això és per manejar... No és per manejar la... I aquí es fica tonto, garrotar. Pistó no és per manejar la paella, no, això? Suposo que no, no? Clar que no. A veure, què heu posat a la paella? Per quants n'heu preparat, Pistón? Per uns 80 preparem. 80 persones? Sí, de crios i grans, que és la de xiquets, està. Però sou tots molt joves, no? Diuen que és la comparsa dels xiquets, no? De xiquets. A més, som almenys 60 xiquets, 60 xiquets. El que passa que teniu que comptar que cada pare, cada xiquet porta... 2 o 3 pares, a vegades, no? Ojo, això vol dir que teniu el futur assegurat, no? Assegurat, sí. Esta comparsa és una de totes que quasi té assegurat. I són quants anys portes fent paelles d'aquestes? Moltíssims, no? Molts anys ja. Massa anys ja. Massa anys, home, no. Que entreguen gent jove que ja està bé, no? Però bueno, vosaltres teniu que mantindre-ho. Mentre tingueu a Tomàs al costat, doncs... Cap problema. Cap problema. Pistón, moltes gràcies. De res. I que sorgui una bona paella. Vale, gràcies. Juanito Pistón, mos ha dit, Juan Antonio, t'he dit. Juan Antonio, gràcies. Una de les comparses, tomba i tomba. Aquí estem en un dels que estan menejant aquí. Hi ha 2 menejant la paella, Però bueno, anem a preguntar-li. Bon dia, com te diuen? Bon dia, jo soc Miguel. Miguel, a veure, què estàs fent aquí? Una paelleta mixta, com toca. Mixta, no? Mixta, sí. Que també li poseu gambetes o... Tenim gambeta, tenim musclo i tenim xipiró. Xipiró també? Xipiró també. Això del xipiró no ho havia sentit avui encara. Però el xipiró, això és senyal que hi ha dinerets aquí, Perquè... L'empresa és forta. És forta, no, l'empresa? Sí. Per quan esteu preparant? Per 85. 85. Quan sou a la comparsa? A la comparsa per uns 130, em penso, per ahí, no ho sé, més o menys 130. Bueno, aquí ves la pateta del conill. A veure si me la guardeu, la pateta del conill. Vale, va. Me la guardem per després? Dóna-ho per fet. Dóna-ho per fet. Pateta de conill i la vol pa amuleto. Bueno, a veure, el càmera avui no sé què té, està nerviós això de les motos, vale? Bueno, he vist també que li poseu garrofons, també, no? Algo de verdureta. Una mica de batxoca, fèsols,
Vull dir, de tot una De miqueta. tot barrejadet. De tot I una això la miqueta. gent jove s'ho menja, perquè això de la verdura ho té molt I clar. si no s'ho mengen és problema Que s'ho d'ells, aparten. m'entens? Que s'ho aparten. La cosa ve com ve. Molt bé, doncs, es comença el Carnaval, visca el Carnaval de Vinaròs, Visca. en un dia fabulós, Sí. i que la paella sortiga perfecta. Això ho doneu per fet, segur. Gràcies per Merci. atendre-m'ho. Vinga. Adéu. Bueno, aquí estem en una altra de les comparses, no en volem cap. Que no estigui borratxo, no? Bon dia, Bon aquí dia. parlem. D'Alejandro. Àlex. Àlex. Com vulguis. Bueno, a veure, veig aquí que estàs ahí, dale que te pego en el palo, no? És lo que toca. Preparant... Per quants esteu preparant, a veure? Pues són 6 paelles per 50, per 300 més o menys. Per 300, quan sou a la comparsa de socis? Aproximadament una miqueta més de 500. Entre grans i menuts, pues 500, 540. 540? Més o menys, sí. Això és molta gent, eh? I Com ho poques, aconseguiu, I això? poques persones. Però com ho aconseguiu, això? Perquè no és fàcil avui en dia, en els temps de crisi que hi ha, poder aportar més gent cada dia. Com ho aconseguiu, això? Home, és una comparsa que porta 25 anys ja al Carnaval. Va ser la primera comparsa de jovens que se va crear i d'alguna manera s'ha anat arrastrant a moltíssima gent. Després hi ha unes altres comparses, ja hi som, tot Islungó, tot Ahorri, que també és de gent jove, però bueno, ha anat creixent, sobretot quan se va fundar teníem 17-18 anys, ara hi ha molt de xiquet, i d'alguna manera va creixent. És una comparsa que llama molt l'atenció. Gent jove, m'has dit, no? Sí, quan se va fer, ara ja no tan jove. Bueno, anem a veure un altre cuiner que estan per aquí, a veure. Això ho veig molt groc, no? A veure, com te diuen? Jo, Carlos. Carlos, a veure. Lo pinche, lo primo. José. Bueno, primo, ara parlarem de lo primo, a veure. Ho veig molt groc, això que heu posat aquí, a veure. Li ha caigut el pot del safrà, però Sí, però tenim ves- la gràcia de que sempre mos surt bona, per això no ens no, patim. per això no tinc que patir, Té la no? mà trencada i sempre les fa bones. De les 6 que fem, sempre la número 1, la número 2, sempre estem. Qui ho controla, així, les 6? Qui ho controla, ell? A veure, com te diuen, a veure. Calduc, també igual que este, cosí d'ell. Cosí, sou cosins, Sí, bueno, germana. tot se queda a casa, eh? Però què has posat a la paella, a veure? Pues a veure, A banda de a que... banda què n'has de la passat? grogó, Què de n'has la passat grogó. Però això va a gustos, cada un fa com vol. Sí, ja, però què has posat, a veure? Que mos demanen, a la comparsa de 70 gent, als 530 persones, mos les demanen cada un d'això, ja cada un ja té la seva especialitat. Molt bé. A veure què has posat ahí. De lo que mos han donat. Les gambes mos les han mitjan nosaltres, costella i pollastre, ja. I pollastre. I bueno, algo de verdura o no em poses de verdura? Verduretes. Che, pues no la faigues, home, no la faigues. Bueno, fa molt bona pinta, Calduc. Muy bien. Això esperem, que surti bona. Una pregunta, ara que estic aquí, com fiques l'arròs? Lo fiques en forma de creu o la fiques aixines? Com ho calcules tu, la quantitat que tens que posar d'arròs? Això se calcula a ras d'anilles i 5 quilos d'arròs, ja, arreando. 5 quilos aquí a la paella? 5 quilos d'arròs, ja. Però la fiques en forma de creu? Perquè hi ha De creu ni història, això No, són les tu la abuelas. tires i avant. Igual, a veure, ho fiquen en creu i després ho mereixen, doncs ho tires com vols, ja està. No, perquè diuen que si ho fiques en creu està més bona, no sé què. Això, jo no l'he fet mai. Pa No, tu res. lo fiques i Ja està van, boníssim. ja van. Bueno, li vindrem a provar-la, ¿vale? Muy bien. Enhorabona, Gràcies. llavors si mos surt totes bones. Perfecte. Bueno, Luis mos diu que fa bona olor, claro, com li va tot el fum a ell, no serà pel fum del taronger, no? Calduc, gràcies. De res. I a seguir endavant. Muy bien, moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Bueno, aquí estem en una altra comparsa. Ni fu ni fa. Ni fu ni fa. Ni fu ni Vale, fa. Ximo, bon dia. Bon dia i bona hora. I fa Quina molta hora? calor avui. Quin dia més fabulós que mos fa, no? Meravellós. Bueno, veig que esteu preparant 3 paelles, no? 3. Per quanta gent esteu preparant? A veure, Me Ximo. pareix que en som 80. Per 80 persones. Sí. Quants sou a la comparsa, més o menos? Què en som ara? Bueno, aquí... 100. A veure, el jefe. 200. 200. També hi ha que s'apunti i s'aborren, també. S'aborren, bueno. Aquí esteu per tirar... La crisi atropella tot, saps? Bueno, què has posat a la paella? Veig que has posat garrofons, què ha posat? De tot, aquí se posa garrofón, llangostins, de vinaròs, aunque no Llangostins també? Sí, de vinaròs. Escolta, perretes estava a comparsa, eh? Home, claro que sí. Veig que teniu perretes, eh? Després que han posat conill i pollastre, que no m'agrada, però t'ho han posat pollastre. Bueno, ja parlarem amb el gran jefe. A veure què has posat aquí. Pollastre, conill, costella de cerdo... I verdureta també, no? Pollastre, verdureta, garrofons, bajoqueta i pèsols. Com has posat l'arròs? Veig que l'has posat en forma de creu. Per què això? A veure més o menys calcular l'aigua que tinc en l'arròs, perquè no es quede caldós. Que diuen que si la fiques en forma de creu està més bona o no té res que No té res que veure. A més és per encertar-li l'aigua en l'arròs, que no hi ha més secret a la paella. La paella està el secret en l'aigua i l'arròs. Si fas massa arròs se queda molt sec i agarrat.
Si tires per això es queda caldós, si no se passa. Ha de tindre més o menys la... Com calcules la quantitat de la paella? Com ho saps tu? Perquè jo no sé, jo tiraria 1 quilo, no sé si tinc que tirar 1 quilo, 2 quilos o... Si no vols fracassar, el cul de la paella ple de talla és. Vale. De conill, costella i pollastre. Tens? I algun pitjonet, si con una llibreta, això també va bé. També va bé, sí. I entonces, rotixes la carn, les gambes primer i el llagostino que poses, primer el rocidet, i allà ho retires. I ara, quan tires l'arròs, d'aquí 10 minutets, 20 o 21 minuts, ja està l'arròs cuit. Però antes que s'acaba de coure els clavaets i les gambetes i el pimentó per adornar-ho. Això és la típica paella valenciana, no? O no? O de Vinaròs. Jo de paella València bona no he menjat mai cap. No sé què ho diuen, si són de... És diferent a València, perquè l'altre dia sortien per la tele i no me va convèncer la feina. Aquí posa cargols i aquí posa de tot. Aquí posa cargols, sí, també. A la cacera és diferent. A la cacera hi ha conill, conills, caragols. Aquesta és mixta, diguéssim, perquè hi ha... Hi ha angostins, hi ha angostins, hi ha musclo, i aquí perquè nosaltres no en tenim, però molts posen sèpia o posen una miqueta de polp perquè l'arròs s'esclata una miqueta. Ximo, quants anys fa que estàs en aquesta comparsa? Des de què es va fer? Quants anys són, això? Molts anys. Això 30 anys. 30 anys, estem fent els 30 anys. Bueno, doncs Ximo, que dure 30 anys o 60 anys més, que estiguéssiu allí. Que ens puguem trobar. I que tu ens vinguis a veure. Molt bé, gràcies Ximo, gràcies per atendre'ns. Som de la mateixa quinta, Gràcies i que després vindrem a provar-la, si és veritat o tot el que ens has dit. Tranquil, que això anirà. Jo ja porto aquí la bossa que el que sobrarà pels gossos. Molt bé, gràcies Ximo, vinga, gràcies. Comparsa, una altra de les comparses, comparsa la Morterà. Aquí estem una senyora, com li diuen, bon dia. A mi Lola. Lola, bon dia. Bon dia. Com estem aquí? A veure, què estàs fent aquí? La paella, que no ho veus? La paelleta? Sí, la paelleta. Paella mixta, paella... Mixta. La mixta, no? Li poseu també llangostins? Llangostins i musclos, i hasta pollastre... Costelleta també, no? Carxofetes... Quants sou, Lola, aquí a la comparsa? Quants sou? 83, me pareix que som avui. I avui prepares per 83? No, la meitat aquí, la meitat la Carmen i la meitat jo. Vale, molt bé. La Carmen, ara parlarem amb la Carmen. Què te volia dir? Venen tots els que esteu a la comparsa o avui fallarà? No ho sé, avui segur que venen tots. Segur que avui fa bon dia. Fa bon dia. Paelleta, bueno, espectacular. Anem a veure la Carmen, Hola, senyor. Carmen, bon dia, a veure, vine per aquí. Mucho calor, dígame. Molta calor, ja te ves suar, en los sombreros. Muy bien, por cubrirme. A veure que... Fa una pinta boníssima. Buenísima, tiene que estar divina. Llevamos una horita aquí ya de que te pego y espero que dentro un poco esté ya. ¿Qué estás preparando? ¿Para 40, no? Más o menos 40 y 40. Sí. ¿Y cómo sabes la cantidad de arroz que le pones? Pues cada paella lleva 5 kilos de arroz. Le ponéis los 5 kilos, 9, ¿no? sí, justitos. Y sale, ole. ¿Se la dejar que se sucarre o no? No, mujer, no, ¿qué dices? Porque hay algunos que les gusta que esté un poquito sucarrá. Si se sucarra es porque se sucarre, no porque lo tengamos que hacer. Eso no se hace, así no se hace eso. Carmen, muchas gracias por atendernos y a seguir muchos años y a tirar esto adelante. ¡Viva el carnaval! ¡Viva el carnaval de Vinaròs! Muy bien, de Vinaròs. De Vinaròs, gràcies. Aquí estem en una altra de les comparses, com he dit antes, en un dia fabulós per les paelles del carnaval de Vinaròs. Es comença el carnaval amb molta força, amb molta il·lusió, i aquí tenim... Fariñas, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, veig aquí paellero major, ¿no? No. ¿Cómo que no? Hemos dicho, aguanta el palo para la cámara. No, yo he visto aquí el palo que estás todo el rato, dale que te pego. A ver, ¿qué has posat aquí? ¿Para cuántas personas esteu preparant? Más o menos. ¿Para cuánta gente es? Para 90 persones, mos diu. 90. 90 persones, no? Bueno, veig que ho fas, aquí estàs manejant amb molt de carinyo, no? Home, això sí. Molt d'amor. Molt d'amor. Perquè la paelleta surti bona. Evidentment. A veure, què has posat aquí? Algo de Però que no ho sé, que no estic fent, que estic aguantant el palo només. Com que el palo? Va, home, que tu no saps que se fiquen llangostinets i això? Hòstia, tens raó. Los langostinos, ¿dónde están? Mira'ls. Ahí els tenim. Bueno, Luis, enfoca els llangostins. Ahí, enfoca. Perquè esta comparsa trobo que té molts de dinerets aquí, Home. Llangostinets, gambes, Fariñas, molts anys, no? Sí, molts anys. No, bé, Quants anys portes en el carnaval de Vinaròs? Pues mira, vam començar quan la colla el primer any, pues imagina't. En la colla vas començar, no? Sí. Pues tota la història. Des del principi, no? Des del principi, sí. I ahí estàs, al pie del canyó. Home, que ja que tenia alguna licència en la vida, no? Sí. Tot no té que ser treballar i treballar. Bueno, pues que dure molts anys més, Fariñas, molts anys més. I que molt bé, que ser molts anys. Molts anys aquí, enhorabona. Pareix que Luis vol preguntar alguna cosa. A veure, Luis, què vols preguntar? Enguany com va el carnaval? Com està el carnaval enguany? Com és el carnaval? Bé, home.
Bé, com tots els anys. No, enguany no, enguany no. Enguany no, enguany toca descansar una miqueta. Sí. Si me fes... Fora però dins, no? No, enguany estic fora. Incògnito? No, a la comparsa només i disfrutar com un comparsero. Sortir i disfrutar. Bueno, com va Valentino? Ara anirem a veure. Faria, moltes gràcies per atendre-nos. Que la paella surti que boníssima, després la provarem. Això t'ho vull dir. Després la provarem a veure si és veritat, el que mos has dit. Gràcies a vosaltres, eh? Gràcies, Faria. Vinga, adéu. Comparsa... Arramba i clava. Arrambla i clava. Arramba. Però ben arrambats, eh? Ben, massa calor i tot, avui. Avui fa un dia estupendo, no? Estupendo, fa molta calor, la veritat. Sí, i en esta arometa encara més. Bueno, a veure que hemos estat... Veig aquí que heu posat caragolets i... Sí. Què has fet la paella? Per quants ne feu de paella, per exemple? Per 70. Per 70. Ara, però esta i aquella. Vale, i quan és la comparsa? Parleu en ell, que en ell és 100, un 100 o així. La comparsa, Ximone, som un centenar. Entre grans i menuts, un centenar. Estem en un centenar, 75 de grans, i un 25 o això de gent jove, que és la que predomina i la que tenim que muntar una miqueta esta festa, perquè si no busquem gent jove aquí, els abuelos ja estem nosaltres. No, però gent jove és important avui en dia, no? Sí, la gent jove i la gent gran, tot és important. Avui en dia, els veteranos en los joves, però hi ha que juntar una miqueta la gent jove i la gent gran. Quants anys fa que estàs ahí embolicat de la comparsa? Jo me penso que farà 27 anys, la comparsa està en 31, me penso que farà 27 anys que estic. De 27 anys que estic de la comparsa i la comparsa està en 31 anys. Bueno, he vist que heu posat caragolets, heu posat... Heu fet mixta? Mixta, sí, ara ficarem ahí per decorar, que tenim ahí unes gambetes sofrigidetes per d'això, mixta. Mar i tierra, que diuen, o terra i mar. Luis, ho ha dit a diversos comparses, però tenen llangostinets i gambes, això és que tenen perretes, eh? Sí, no. Aquí hi ha perretes, eh? O no? M'agarrar l'oferta antes de Nadal, l'oferta antes de Nadal. En els temps de crisi, que hi ha algunes que no poden tindre gambetes. Nosaltres gambetes, algun llangostinet, el que fa que falta. Bé, no? I caragolets. I caragolets, esto l'hem anat a buscar este matí, que corrien com això, hi havia humitat i corrien molt. Corrien molt. Sí. El que passa que no hem pogut agarrar-los tots perquè corrien massa, és que tenen massa velocitat. Bueno, gràcies. Enhorabona pel vostre treball, de tindre gent jove per poder seguir això endavant i que ens vegi ser moltíssims anys més. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Ximo. Vinga. Bueno, Ximo, que m'estic cremant aquí. com una altra comparsa que tenim, i som, i ahí estem el seu president. Bon dia, com te diuen? Bon dia, em dic Sergi. Sergi, bueno, 3 paelles, quantes heu són? Som avui 260 persones. 260 perquè esteu preparant per dinar, no? Per dinar, comparses són més, passa que la gent... Quan és a la comparsa? Som 500 persones. 500 socis a la comparsa? Sí, sí. Això és molta gent, Luis? I augmentant. I augmentant. Gent jove? Gent jove, tot. Bueno, no, hi ha algun gent gran, però, bueno, gent experiència, però l'experiència fa falta. Per tant, sí, som una miqueta de tot, però la gent jove és el que fundamenta l'estructura de la comparsa. Molt bé, anem a parlar del paellero major. Aquí ve la paleta a la mà. A veure, les controlen els 3? No, cada comparsero la seua i cada paella el seu sabor, que això és el que li dona el toque especial perquè la gent pugui degustar i provar. Què heu posat a la paella? A veure, perquè he vist que també heu posat verdura, no? Home, la verdura és la justeta, perquè hi ha molta gent que se queixa, però hi ha que ficar una miqueta de variació. Home, hem posat conill, cerdo, pollastre, una miqueta de varietat de tot. Però què és, mixta o...? No, una miqueta, mixta... Què heu posat de marís? De marís, 4 gambetes i després ja la carn. 4 gambetes? Bueno, Luis, com ha dit antes. Llangostí. Llangostí també, escolta. Escolta. M'està mirant de Vinaròs, però estos dies ha fet bona mar i no hem pogut agarrar. Com se nota que hi ha dinerets aquí, també han posat llangostins, Vaya. On hi ha gent i una comparsa gran hi ha diners, i hi ha que tindre el comparsero content. Molt bé, doncs, Sergi, gràcies per atendre-nos. Enhorabona, a seguir endavant, a seguir creixent, que és el més important, i sobretot en gent jove, que és el futur, no? És el futur del Carnaval. Anar millorant cada dia més i no res, a disfrutar d'avui. Bueno, vaig a fer una pregunta al paellero major. Com fiques l'arròs? A veure, lo fiques a xines, lo fiques en creu... A veure, com lo poses? A veure. Jo el fico... Depèn el dia. Depèn el dia, no? Això no té truco. La qüestió és saber la ració de la gent i això de la creu o posar la ració, això és especial. Jo per mi prefereixo ficar-ho a grapaets i ficar-ho, perquè al principi fem lo de la creu i no me va agradar.
i vaig optar més en fer-ho a porcions i anar posant, que al final tot acaba sent el mateix. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sergi, gràcies i bon profit. A vosaltres. Ja veurem si vos surt boníssima, la provarem. Això espero. Vinga, gràcies. Vinga, igualment. Una altra de les comparses, i bueno, què tinc que dir? La penya Barça, el meu equip, per supost. Sebastián, bon dia. Bon dia. Bueno, com va això? Molt bé, mira, ja està a punt. Està a punt, no? Ves que ja està... 2 minuts i m'anarem a dinar. Perquè avui mos toca córrer, que a les 4 tenim partit. Això anava a dir, que a les 4 juga el Barça. Tenim partit Barça-Villarreal. Complicat, Una miqueta, però guanyarem. Bueno, Sebastián, a veure què has posat aquí a la paella, perquè veig sempre. Que fa una pinta... Que bueno, estic a punt de dir... Musclets, calamar, la picaeta, la carn, tot, lo de sempre. Gambetes també, no? Gambetes, també, gambó d'Argentina. Però també tenen dinerets, esos, Molt bé. Aquí hi ha gambetes, llangostins i gambons. Gambó d'Argentina, sí. Som de Messi, per això, nosaltres sempre relacionats amb Messi. Molt bo, Luis, molt bo. El dia que se n'anirà Messi, a millor serà un altre. A Brasil o a Paraguai o el que sigui. Sebastián, ves que també li heu posat algo de musclets, no? També, musclets, calamaret, tota cosa. Quants de sou a la verdura. Sebastián? Ne som 150 i alguna cosa. 150, no? Però avui a dinar ne som uns 70 o així. Molt bé, no? Sí. Bueno, a seguir endavant, Sebastián, és molt difícil, temps difícils, però poquet a poquet... Sí, arribarem igual a la meta. Estem ahí arribant i arribant d'això. Luis vol fer una pregunta, a veure, que sempre vol fer alguna pregunta rara, a veure. És que tu només preguntes coses de la paella. Jo vull preguntar com va el carnaval, com lo veus? Què esperes del carnaval del 2016? Home, de moment hem encarrilat bé, perquè diràs que la presentació de les reines, un 80% que serà a la plaça de Bous, tornarem a la plaça de Bous. Este equip de govern, de moment s'ha preocupat i ho ha intentat. Si mos surt bé o malament no ho sabem, però ho intentarem perquè mos surti bé. Això és la feina de tots, les comparses. És una de tantes coses. Què trobes? Se pot millorar una miqueta més? Home, millorar sempre se pot millorar. Tot, a la vida. Però aquest any hem de tindre una mica de paciència perquè ho fem entre tots i no és, diguéssim, com els altres anys que hi ha hagut un president de COC i això, és entre tots i és una mica més difícil perquè cada un té una opinió, però bueno, ho estem tirant endavant, igual que a l'estiu ha sortit ara també. O sigui, jo sé que la Junta, o sigui, no hi ha una Junta directiva, sinó que és una Junta, o dos de cada comparsa, entonces esteu treballant tots pel Carnaval. Sí, així és, així. Tots estem treballant per la mateixa causa i de moment va bé, jo millor del que jo em pensava, en un principi. Molt bé, Sebastián. Gràcies per atendre'ns. Cuidadí, que me crec que igual se sucarra, com que foli ahí un meneo, que a vos se sucarra la paella. No se sucarra, no. I visca el Barça, a vos guanyem avui. Molt bé, i gràcies a vosaltres. Gràcies, Sebastián. Vinga, adéu. Estem en una altra de les comparses molt antigues en los Cherokees. Comparsa els Cherokees. En un dia fabulós i fantàstic per poder començar d'alguna manera les festes del Carnaval de Vinaròs. Estem en Sabina. Bon dia, Sabina. Bon dia. Bueno, què? Veig ahí que l'estàs pegant meneos a la paella, no? S'intente. No, bueno, què heu preparat? Per quants ne sou? Quants sou a la comparsa? Quants has preparat avui pel dinar, més o menys? Ai, pues bueno, jo soc de Pinxe. Tu eres de Pinxe. Jo soc de Pinxe, entonces aquí los cuines que van abandonar tots... Sí, se'n van tots, Sí, ja he vist que se'n van tots. Però més o menys, jo crec que serà sobre 80 o 100 persones, no? Per ahí va. Ara li preguntarem a Delfín, i bueno, desfileu tots o sempre vos queda algú fora? Bueno, sempre hi ha algú que a última hora no puc sortir, no sé, però la majoria... Voy. Bueno, deixem a Sabina com mereix a la paella i ara parlem del Delfín. Delfín, a veure, informa'm, quants ne sou a la comparsa? Más o menos. 160. 160, no? Molta gent, En els anys que fa que esteu, ahí aguantant, No, a veure, ja van. És que el número ideal. Nosaltres som una comparseta de 4 amics i ja van. Bueno, 4 amics no, que quan desfileu fa goig, Home, com tots, apunta gent i els disfraços i això fa bonico, però que... Bueno, per quants heu preparat avui, més o menys, de paella? Avui per 85, més 85, més o menys. Més o menys, sí, 85. Veus que heu posat verdiueta, també li heu posat conillet, també, o que la feu mixta, o la feu només... Li hem posat rovellonets, també. Rovellonets, Luis, rovellonets.
De Fortanet d'on són els rovellonets? A veure, mos podem d'on són? De més avall, de més avall. De més avall, no es pot dir d'on són. Això vol dir perquè... Són del monte, a veure, no es pot dir d'on són. Paella en rovellonets. Això té que estar de muerte, tu. Boníssima, ara després bon passeu i faré un plateret. Ara després la provarem. Delfín, moltes gràcies. A seguir endavant, que vosaltres sou els que feu la festa del Carnaval de Vinaròs. Entre tots, no? Entre tots la fem. Vosaltres, nosaltres, ells, aquells que miren que se foten, els cabrons, tots. Tots. Ja veus que estan ahí controlant a veure el que dius, eh? Delfín, moltes gràcies. I a seguir endavant, vale? Vinga. Vinga, gràcies. Adéu, a vosaltres. Bueno, estem aquí al Paseo de Fora al Forat, com he dit antes, en un dia fantàstic, amb moltíssima calor. Ens ha costat a l'Ajuntament fer el dia que fora tan bo, que els últims anys, saps que no hi havia pressupost i feia molt d'aire i molt de vent. Molt de vent, sí. Enhorabona, Enric, per tot el que has aconseguit que faci això vol dir que ja ens anem aposentant i que ja tenim un poc agarrado el tranquillo ja de... Sí, perquè el dia del Llagostí no va sortir molt bé, no teníem prou pràctica, però pensa que apenas portàvem uns dies i entonces les coses no fàcil, però ja anem agarrant ja Enric, a veure, tenim aquí a dos xiques, a veure, explica-mos, qui sou? Una representació, teníem aquí diversos centenars que volien sortir d'antigues alumnes i tal, però bueno, han fet un càsting i entonces elles són les escollides i bueno, són simplement unes de les moltes jovens d'este poble que han tingut que sufrir-me a mi en classe i que ara me van votar perquè me n'anara de l'institut ja d'una vegada i ja poguera... Per això te van votar per alcalde, perquè poguessis atendre l'institut. Elles ja no podien fer res, però almenys perquè els seus germans i els seus cosins anaren tranquils a l'institut. No, però jo he vist que, Enric, que t'estimen molt, Enric? Ho he vist. Però això és un poc, això és el síndrome d'Estocolmo. Una vegada ja s'ha passat el musical i entonces, no, mos passa a tots, que quan estàvem en la mili mos pareixia horrible i luego pues allí recordem els amics que van fer en tant de carinyo, bueno, pues és així. Pues com això. Bueno, com te diuen a tu? Jo, Maria. De quina comparsa eres? De Cherokees. De Cherokees. Que t'es quedi del profe. No, per favor, siga, per favor, el millor, per favor. El millor que has tingut? Ara estàs a la facultat ja? Sí, sí. Bueno, després del profe que has tingut, per supòs que has pogut, Home, sí, gràcies a Enric i a Javier, la veritat és que vam tindre molt bons professors, nosaltres. D'història vam tindre molt bons professors. De quina comparsa eres? De Cherokees. De Cherokees. I tu? Com te diuen? De locura, Sandra. Sandra, de locura, no? Ja ho veig, no? Bailarina, no? I artista en el sentit ample. També profe, no? Va ser el teu profe? Sí. Sí, Enric? Sí. I què? Molt bé, molt bé. Te ficava bones notes o què? Sí. Pobreta. Jo les vaig patir molt. Jo sempre tinc un sentiment de que en esta vida n'hi ha... Però ja de quan va a locura també s'esforcen, no? Per exercicis moderats, no? I fent ahí el físic i tot això, i ara, més banyes de locura no fan ni paella per no engreixar-se i per no... Enric, de la comparsa Cherokees, no? Estàs o...? Bueno, jo com a alcalde de tots que soc, no... Eres de tot, ja estàs. Tu has de ser de totes les comparses ara, pues, en fi, si n'hi ha que fer una paella en algú, pues no sé, m'ha sento en el Cherokees, normalment. Per exemple. Bueno, professor dur o no era dur, a veure? Sí, però va valer la pena. Val la pena, no? Després teniu la recompensa, no? Sí, després de la selectivitat i quan veus allí un 8, un 9, dius, val la pena, val la pena, val la pena. Molt bé, doncs, Enric, gràcies per atendre'ns i visca el Carnaval de Vinaròs. Té que ser, contra lo que creuen alguns, té que ser perquè, a més, tot el que és una festa popular i una festa en tanta participació és el que els pobles necessitem i necessitem tots estar junts en aquestes ocasions. Bueno, ens han comentat alguna comparsa que aquest any s'ha canviat el sistema, segurament ho fareu a la plaça de Bous, segurament, ens han comentat. Però això és el vostre treball, de que puguen col·laborar tots i que puguen decidir tots? Home, en principi n'hi ha que recordar una vegada més que la COC és un organisme autònom que pren les seues decisions, que l'Ajuntament està per a col·laborar en tot el que puguem. No és... Aquestes festes, contra que a vegades s'hi crea un poquet de confusió, no són com les festes de Sant Joan i Sant Pere, que són les patronals i on l'Ajuntament és, diguem-ne, el principal organitzador. Aquí són els protagonistes i els organitzadors són les comparses i l'Ajuntament té que col·laborar, però bueno, pareix que n'hi ha una... Feeling, no? Home, feeling té que haver i no, però jo crec que té que haver qui siga, això és una qüestió que està per damunt de les ideologies. Ara bé, jo crec que n'hi ha un sentiment de poder tornar a un lloc tan emblemàtic, bueno, pues anem a intentar-ho. Molt bé, Enric, gràcies. I a dins a la paella, bon profit. Gràcies, esteu invitats, suposo. Ara, tinc que dir una cosa, que de cara a totes les comparses, i és que a l'hora de fer les paelles no se respecta la paritat.
N'hi ha majoria d'homes fent les paelles. Això sí que és veritat, ho hem picat, Enric. Molt bé, Enric, gràcies. I a vosaltres moltes gràcies i a disfrutar. Visca el Carnaval de Vinaròs. Vinga. Visca el Carnaval de Vinaròs. Gràcies. Com he dit antes, en un dia fabulós, aquí estem en Poche amb Friends. Bon dia, com estem? Com t'hi diuen? Miguel Ángel. Miguel Ángel, a veure, veig que ahir esteu preparant una paelleta. Per quan esteu preparant? Per 50. 50 persones? 50 persones. Vale, ¿y cuáles son la comparsa más o menos? En estos momentos sobre 60 o 70. 60 o 70, no? Bueno, què heu posat a la paella? A veure, heu posat la feta mixta? Mixta. Què heu posat també? Llangostinets o gambes o... Lo que nos ha donat el coc. Ah, sí? Sí, que estamos en tiempos de crisis, lo que nos ha donat el coc. La veritat que en els temps que fem, ahí esteu, tira al pie del canyón, Más o menos. Una comparsa que també fa molts anys que està, no? 10, 9, l'any que ve 10. 10 anys. Bueno, una paella que la veig que està bullint en molt de garbo y molta... porque hasta ahora la estábamos haciendo a gas y no tenía fuerza. Y ahora ya con el fuego, ahora sí que está la cosa cogiendo mejor cara. Bueno, ¿el arroz cómo lo ponéis? ¿En forma de cruz o lo tiráis así? ¿Cómo lo calculáis? No, yo ya lo tengo más o menos medido y ya lo reparto un poquito por todo. Por todo. Sí. Muy bien, pues muchas gracias por atendernos. Vale. Enhorabuena y a seguir trabajando. Gracias. Y seguir tirando el Carnaval de Vinaròs adelante. Visca el Carnaval de Vinaròs. Eso intentaremos, visca el Carnaval de Carnaval. Bueno, aquí estem en una de les últimes ja comparses que anem a entrevistar en les paelles de Vinaròs en un dia fantàstic, com ha dit, fora el forat. Aquí estem amb Matías. Bon dia, Matías. Molt bon dia, artistes, com esteu? Bueno, a veure, veig aquí 3 paelles, molta paella, no? Bueno, mira, pels que som, a fin de comptes, mira, una paella aquí pels xiquets i d'altres 2 pels grans. Vale, quants sou? Nosaltres ne som concretament 195. Molta gent, no? Sí, home, la veritat és que en teoria no és que siguéssim pocs, la veritat és que també som la mitat i mitat, Som mitat grans i mitat menuts, però sí, la veritat és que en teoria som una xifra important. Vale, i bueno, quan és el desfile d'això, desfileu tots o sempre hi ha... Desfilem un percentatge altíssim de gent, la veritat és que en teoria, si som 190, crec que en teoria està en la previsió, perquè a més sempre fem una previsió abans de la sortida, per dir una cosa, i jo crec que en teoria estem en torn als 160, 160 i pico, quasi 170. Molta gent, Molta, la veritat és que en teoria... Gent jove també? Molta gent jove, sí, perquè la veritat és que en teoria el que te parlava, 98 persones són xiquets entre recient nascuts, però que n'hi ha molt poquets i 12 anys, vull dir que en teoria hi ha molta canalla futur, i no? Molt de futur, això és el que hem buscat. Bueno, què has posat a les paelles? Jo no, aquí no fico res, això arròs. Home, sabem que hi ha arròs, però veig aquí, Matías, que hi ha aquí... Jo crec que en teoria aquí hauria... A veure, que vingui aquí el cocinero... Per favor, Víctor! A veure, Víctor! Estan parlant de la televisió. José Guardino, no feu quedar malament a la comparsa, home, per favor. Bueno, Matías, seguim. Jo crec que en teoria, a veure, hi ha una pòssima especial que el cuiner no te la dirà mai, des de luego. No, per supost. Jo he vist que han ficat algo de polpet, que en teoria això com és rancho marinero i esta gent ho controlen molt, el polpet se veu que té un gust especial i alguna de les 3 algo porta així una mica especial, però bueno, si es fa en ganes, en harmonia i jo crec que el dia també ho crea, jo crec que en teoria les paelles ja pot estar l'arròs bullit i sortiran bones de segur. Matías, aquí la comparsa es diu Che quin poc suc, ja ho saps. Però que el suc que jo veig, la paella té que fa una pinta, Matías, que la vegada després vindrem a provar. L'olor, quan ho digueu ja sabeu que esteu... No serà quin poc suc, sinó quin bon suc. Això mateix. Bon profit, moltes gràcies. Enhorabona i a seguir endavant. Perfecte, molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Vinga. Bueno, aquí estem en Agustí Xaler, que ara veurem el cuiner, ja veu. Cuiner de Che quin poc suc. Quin poc suc, però mira quin sombrero ens porta, un gorret de típic. Debutat en lo gorro. En lo gorro, a veure, Agustí, què mos has posat aquí a les paelles? Perquè veig que les paelles pareix que no siguin igual, no? Hi ha una més verdura, l'altra menys verdura. Exacte, perquè resulta que aquestes les dos dels costats són les dels grans, esta és la dels xiquets, se posa menys verdura, perquè tu saps que els crios sempre... Això no em vull... Van triant i apartant. I entonces el que fem és això, ne posem menys, una miqueta més de carn, i és més suaveta, i se ho mengen millor. A veure, què has posat? Quins ingredients has posat aquí a la paella? Lo típic, la costelleta de cerdo, el pollastre, el pimentó, un bon sofregit de tomata i all, i poca cosa més, vull dir, el secret aquí no te'l puc dir. Jo te dic els ingredients, el secret no. Això no. Ja ho sé que no me'l diràs. Forma part del secreto de sumario. Bueno, i per saber la quantitat d'arròs, perquè això per mi sempre és el més complicat, tu com ho poses? Com saps la quantitat que tens que posar
per exemple, en esta Sí, paella. comensal. Un comensal menja 100 grams d'arròs. 100 grams d'arròs. Passa que, per exemple, dels grans són 100 grams d'arròs, les crios és menys, menja menys un crió, però en 60-70 grams d'arròs per comensal de crió menja tranquil·lament. I els grans 100 Per exemple, grams. aquí en esta paella, per quants són? Esta paella és per 50. Per 50. 5 quilos d'arròs i 5 quilos d'arròs. Ah, molt bé. Estem o no? Com la poses? En forma de creu o la reu? Perquè hi ha gent que diu, la fico en creu perquè surt millor. Això què trobes tu, com a cuiner professional? Perquè no la medixen, L'arròs ha d'anar medit, lo de la creu és un cuento xino. Lo de la creu és un cuento xino. Tu pots fer una creu i resulta que la creu poses menys arròs de la que correspon, però que lo de la creu no. Lo secret és la quantitat. La quantitat en grams, 100 grams d'arròs per comensal. No hi ha més. Agustí, moltes gràcies. A vosaltres. Anem a deixar-te perquè si no se socarrarà. Passarà l'arròs i se socarrarà. Moltes gràcies. Gràcies, Agustí. Adéu i bon carnaval. Bueno, els xocolaters. Aquí estem a la comparsa dels xocolaters una altra vegada, aquí estem en Melchor, què fes, a veure? Que la mà agafa la paella, on vas a portar esta paella? Home, però la taula per mitjar-me-la, no? O que l'hem de deixar aquí? Bueno, sí, però... Hòstia, fa molt bona pinta, Melchor. Bonicat. Bé, els cuiners són de categoria. Però tu no has participat? Jo no, els cuiners són ells. No, vols dir que no has participat perquè te veig aquí enganxat i... Bé, doncs hi ha que col·laborar i portar-la a la taula, el que faci falta, no? Bueno, doncs ara anem a provar-la, no, Melchor? Sí, home, el que tu digues. Bueno, Dili que no. ara anem a despedir-nos ja, perquè ja han fet a totes les comparses. Acabem amb els xocolaters. Una paella, com diria un meu amic, espectacular, en un dia espectacular. Melchor, enhorabona perquè fot una oloreta que dona ganes de menjar-me-la. Gràcies. Gràcies. I bon profit. Vale, gràcies. Però com dia antes ens anem despedint ja. Des d'aquí d'una altra... Anem a llamar l'atenció quan han passat per aquí que ve una paella tota rogeta que pareix del PSOE, tu. Tan roja, pareix del PSOE. Luis, anem a despedir-nos. Veiem també els musclets tots plantaets, no sé què voldrà dir, si hauran posat alguna cosa aquí dins, que veig tot plantat quasi. Però bueno, una paella espectacular, que bueno, per supost, els preguntarem a vos si ens inviten. No, Luis? Sí, sobretot en esta. Sobretot en esta, perquè, com he dit antes, està rogeta i està molt plantadeta. Això a nosaltres ens va, Luis? Sobretot la plantamenta. Bueno, i anem a despedir-nos des d'aquí, del Fora al Forat, en un dia, com he dit antes, en un dia fantàstic, en un dia que, bueno, jo no tinc paraules per dir-ho, perquè jo mateix, com veieu, vaig en mania curta, en una calor tremenda, un dia ideal. La mateix Coc ha adelantat els dies per poder fer les paelles perquè facin més bons dies i la veritat que ho han acertat. Tenim que dir que ho han acertat i bueno, ja despedim-nos des d'aquí, com he dit antes, des del Fora al Forat. Ara ens desplaçarem fins a la carpa, anem a veure com la gent ja d'alguna manera disfruta d'aquestes paelles, com he dit antes, espectaculars. Moltes gràcies i sobretot fins l'any que ve que tornéssim a estar aquí. Gràcies a vosaltres. ¡Fuera! ¡Aquí llegamos! ¡Ajá! ¡Gozando! ¡Carnaval! Vamos a bailar, vamos al carnaval, quiero disfrutar, con este ritmo estar. Vamos a bailar. Ya llegamos al carnaval, ya llegamos al carnaval, con la rumba a bailar, mi gente, vamos a gozar. Ya llegamos
down with the tribal shit on the Bible. Pass me the Bible, I swear to freak your bounce on the speaker, pump on the tweet. Inhale the woofer down through your pelvic, pump on the track, attack with your helmet. Answer the riddle, wiggle your middle, hard as you can. Obey my command. Come on, everybody move, everybody. Everybody dance, everybody. Like karate, my shit be kicking the flavors that finger licking on. Everybody shake, everybody. Time to motivate everybody. Time to party right, everybody's hype. Let's go to the carnival. Come on. Con la rumba, papa rumba. Cuidado, bomba. Con la rumba, papa rumba. Cuidado, bomba. Ya llegamos al carnaval, ya llegamos al carnaval. Con la rumba a bailar, mi gente, vamos a gozar. Ya llegamos al carnaval, ya llegamos al carnaval. Con la rumba a bailar, mi gente, vamos a gozar. Vamos a gozar, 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 vamos a gozar. Vamos carnaval, vamos a bailar, con este ritmo estar. Vamos a bailar, vamos al carnaval, quiero disfrutar, con este ritmo estar. Vamos a bailar. Aquí llegamos. Ajá. Gozando. Ya llegamos al carnaval, ya llegamos al carnaval. Con la rumba a bailar, mi gente, vamos a gozar. Ya llegamos al carnaval, ya llegamos al carnaval. Con la rumba a bailar, mi gente, vamos a gozar. Vamos a gozar, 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 no me importa, vamos a gozar. Con la rumba, papa rumba. Cuidado, bomba. Con la rumba, papa rumba. Cuidado, bomba. Con la rumba, papa rumba. Cuidado, bomba. Con la rumba, papa rumba. Cuidado, carnival. Gente, em Vinaroz, desfruta del carnaval. Que gostoso, que beleza, maravilha. Mamãe, olha quem chegou pra nos levar pra caminhar. Mamãe, amiga, pra nos lavar a vida. Mamãe, olha quem chegou. Mamãe, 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 olha quem chegou pra nos levar pra caminhar. Mamãe, amiga, pra nos lavar.
y Gonza, vacilando. Concepto, que ahora mismito yo le traigo bien caliente que mi gente. Boom, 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 bata. Boom, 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 bata. Llegamos bien relajado, con este estilo bien riquito de nosotros los cubanos. Oye, te lo repito, con este estilo bien riquito de nosotros los cubanos. Carnavalera, baila por mirar tu pena con mi trompeta. Carnavalera, baila por mirar tu pena con mi trompeta. Rompe el cuero. Y es para todos mis consortes que me están escuchando. Get the fucking rhythm and the rap cubano. Oye, atacando la rumba house aplazante, caliente baby, que te coge la corriente de los 20. La ola, el power de mi gente que te entra de frente. Baila conmigo, dala, por aquí, por allá. Baila conmigo, dala, por aquí, por allá. Baila conmigo, dala, por aquí, por allá. Baila conmigo, dala, por aquí. Carnavalera, baila por mirar tu pena con mi trompeta. Carnavalera, baila por mirar tu pena con mi trompeta. Rompe el fuego. Cuchara, cucharita, cucharón. Cuchara, cucharita, cucharón. Marica, mariquita, maricomo. Por aquí, por allá. Cuchara, cucharita, cucharón. Cuchara, cucharita, cucharón. Marica, mariquita, maricomo. Por aquí, por allá. ¿Y cómo le gusta la piña a la tía? La tía le gusta la piña pelá. ¿Cómo le gusta la piña a la tía? La tía le gusta la piña pelá. ¿Cómo le gusta huepa? ¿Cómo le gusta pa'lante y pa' atrás? ¿Cómo le gusta la piña a la tía? La tía le gusta la piña. Carnavalera, baila por mirar tu pena con mi trompeta. Carnavalera, baila por mirar tu pena con mi trompeta. Rompe el fuego. Desde la mano, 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 desde la mano. Carnaval, mi amor. Desde la mano, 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 desde la mano. Carnaval, mi amor. Rebota.
desde la mano, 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 desde la mano. Carnaval, mi amor. Carnaval, mi amor. Baila, goza, rebota, es que sabe. 1, 2, 3, a bailar. El carnaval, mi amor. A gozar. El carnaval, mi amor. Sin decir. El carnaval, mi amor. A saltar. El carnaval, mi amor. Carnaval, mi amor. 1, 2, 3. Desde la mano, desde la mano, desde la mano, 1, 2, 3. desde la mano, desde la mano, desde la mano, 1, 2, 3. desde la mano, desde la mano, desde la mano, 1, 2, 3. desde la mano, desde la mano, desde la mano. Carnaval, mi amor. Carnaval, mi amor. Baila, goza, rebota, es que sabe. 1, 2, 3, a bailar. El carnaval, mi amor. A gozar. El carnaval, mi amor. Sin decir. El carnaval, mi amor. A saltar. El carnaval, mi amor. Carnaval, mi amor. A bailar. El carnaval, mi amor. A gozar. El carnaval, mi amor. Sin decir. El carnaval, mi amor. A saltar. El carnaval, mi amor. 1, 2, 3. Desde la mano,